Com ho portem per aquí? Sí, mira, si em vols prendre nota. Jo de primer, el plat tòxic que produeix càncer i obstrueix les artèries i que porta greixos saturats i l'oli reutilitzat, si us plau. I per beure? Sodi. El sodi porta aspartam? Sí. Doncs endavant. I vostè? És que no m'acabo de decidir entre l'amoni o el mercuri amb fungicida que bloqueja el funcionament del pàncreas. Miri, li recomano el mercuri perquè avui està especialment contaminat. Fantàstic. I no tindríeu algun peix d'aquests criat en cautivitat i alimentat amb deixalles tòxiques? Sí. Miri, tots aquests de la carta són així. Doncs mira, em portaràs aquest que porta guarnició de verdures modificades genèticament. D'acord. I per beure? No tindries alguna cosa amb sobresaturació de sucre i potenciador artificial del sabor que pretengués imitar una fruita? Sí, en tenim de llimona i de taronja. Taronja. D'acord. Bueno, a mi en comptes del sodi amb aspartam em portaràs una beguda també amb sobreconcentració de sucres que imiti el sabor de la fruita. Perfecte, dues. Va. I de postre tenim sucre refinat al seu punt i... Ja ho mirarem després, Sí, ja ho mirarem ja ho mirarem després. D'acord. Ei, el meu plat no porta gluten? No, no em porta. Que bé, perquè el gluten és dolentíssim, per la salut. Què és aquesta porqueria que m'has portat per beure? Aigua? Oh, quin fàstic! Oh, crec que vomitaré. Sisplau, truca una ambulància.